Després d'una llarga dècada a la fosca, que el jovent enseny i que ens estimem Catalunya, recuperem l'esperança per construir plegats un país millor, la Catalunya rica i plena per la qual els nostres avantpassats van somiar i lluitar. Amb esperit i vocació de servei al país i a la seva bona gent, neix Joves de Centre Català, l'associació de joves estudiants i professionals amb l'ambició de fer una volta de full a l'actual manca de rumb que patim i construir, des de la formació, la creació d'idees, posant el focus en els problemes reals que t'afecten i inquieten, i l'acció política, un nou catalanisme, centrat, ampli, dialogant, integrador, ambiciós i apassionat per aquesta terra, el futur de Catalunya. Catalunya et necessita, amb el teu talent, la teva visió, el teu amor al país i a la teva capacitat de somiar un món millor. Avui comença tot.